Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shouts and kicks in my
Malak. Un aplaudiment per a Malak del Col·legi Martínez de Ver. En segon lloc, Sofia. De la Immaculada, un fort aplaudiment. I en primer lloc, Daniela, també de la Immaculada, un fort aplaudiment per a Daniela. Molt bé, i ara anem a passar a la categoria masculina del segon cicle. En tercer lloc, Jacob. Del Martínez de Llobet. En segon lloc, Lluís. També del Martínez de Llobet. I en primer lloc, Moja. Martina Bebera Rassat en este, el segon cicle. Un fort aplaudiment pels tres. I ara un fort aplaudiment Beber. En segon lloc, Pau, de la Tília Bruschetti. I en primer lloc, Abde. Del Martínez. Un fort aplaudiment per als tres.